Solimna, la mare, em va explicar que ella va néixer l'any 1937 a l'Hospital de Vélez Màlaga, en plena Guerra Civil Espanyola. Després, l'avi i l'àvia van sortir de l'hospital amb la mare i els tres van marxar en un camió cap a Múrcia. Durant el trajecte es van trobar moltes persones mortes a la cuneta. Les dones desesperades corrien fugint de les bombes sense adonar-se que portaven als seus braços els fills morts i alguns no tenien cap. També en el camí hi havia homes mutilats i dones sense pits. Era un panorama molt desolador. També s'escoltava el xiulet de les bombes caient sobre les cases, les carreteres i els ponts. Quan estaven en el camió, l'avi va dir-li a l'àvia que si algú volia seure al seu costat i volia fer-li mal a la nena, li punxés en una agulla al cul i així ningú voldria seure al seu costat. Van arribar a la casa que la senyora va oferir al meu avi per acollir a la seva família. L'àvia i la mare es van quedar a la casa mentre que l'avi va marxar a lluitar a la guerra al bàndol republicà. A Múrcia va néixer el meu tiet i 2 anys més tard van regressar a Vélez Màlaga. Van passar molta gana perquè era difícil aconseguir els aliments i tot funcionava amb el carnet de racionament.